Les bandes i a dalt, Dani González i Espinosa. A la banqueta, Cristian de porter suplent, Herrera, Ismael, Sergio Niza, que ahir ens van cantar, Pablo, Brenes, Tinoco, Jaime Menéndez i Saúl. Doncs ja tenim tots els protagonistes que començaran el partit, segur que no seran aquests els que l'acabaran, perquè tenim, recordin, fins a 7 canvis per equip, inclòs el porter, mentre sentim el crit de guerra del Barça i el Cádiz, que ja està en disposició d'arrencar el partit. Aquí veiem Antonio amb una ampolla d'aigua, el porter del Cádiz. I aquest és Pau Cubarsi, un dels dos cadets que formen part d'aquest 11 inicial del Barça. Recordin que són dret, jugadors sí. de juvenils, en principi de segon any. Però en aquest cas, Albert Navarro, el lateral esquerre, i Pau Cubarsi són dos jugadors que encara són de categoria cadet, nascuts a l'any 2007. I a la planta que tenen, ja, eh? I cadet. Tocant el Cádiz, com bé explicava Jordi, és un equip molt tècnic, també, ho està demostrant. Ui. Atenció, que l'Andri ara ha badat i ha provocat aquest corna. Uriel, que és un corcó, en aquesta banda esquerra. Ah, no, es queixa l'Andri de que li ha fet falta. No, però jo crec que veus la jugada. Aquí, mira. Ell mateix, ell no? Se'n va. El toca, diu, és que m'ha donat una empenta. Va, és possible, però... Ha arribat molt bé la marca Antonio Martín, tot i així el Cádiz continua. Ip. Falta i targeta. Falta. Ah, no, doncs li perdona. Sí. Perquè és una entrada per darrere, hauria de ser targeta. Sí, sí, Albert Navarro, un dels dos cadets que hi ha a l'equip, aquest lateral esquerre, i recordi l'altre, Pau Cubarsi, que veiem la jugada repetida. Sí. No, és després, eh? És després de la jugada, de la progressió. Li toca. L'àrbitre ha entès que no hi havia mala intenció i per això li ha perdonat la targeta. Però amb un campionat de Lliga sí, és targeta, eh? I tant. Ja t'ho dic jo. I tant, i tant. Doncs traurà la falta lateral. El Cádiz al punt de penal. Li ha hagut de sortir Diego Cochen amb els punts. Atenció, la nova rematada. Molt segur, eh? Bon blocatge, bones mans. La volea ha estat de Raúl López. Sí, però mira com posa bé. Almenys jo la temporada passada vaig veure més de davant de centre que no pas extrem, però bé. Doncs aquí veiem la jugada repetida, la rematada... Era bona la rematada, que ara s'ha fet un embolic, que està a punt el Barça de treure en profit. Centrada, al punt de penal, Morata. Que bé, Morata. Antonio Martín era l'home que havia generat la situació de perill. L'extrema esquerra del Futbol Club Barcelona, en Morata. Aquí veu la jugada repetida. Molt bé, Morata, perquè ja tenia Espinal la canya preparada. Sí, sí. Sí, sí. Bé, és una freqüència important a l'encarar un contra... Insisteix el Barça ara una vegada més, buscant Espinosa. Ui, era Espinal, atenció Espinal. Espinal que s'ha passat de frenada. No, és que no podia parar. No, clar. Si centres... Ha arribat, aquí tenen Jorge Espinal, no pas Espinosa, com li havia dit anteriorment. Espinal... Per sort, no ha pres mal. Aquí veiem la jugada repetida, passada en profunditat. Clar, Espinal, que és un home molt ràpid. Aquí. Clar. No té espai, clar, no té suficient espai com per frenar, no? De seguida Morata ha anat a... Sí. Però clar, a més d'anar desequilibrat ja la centrada per la velocitat que té, hi ha hagut el topar. Atenció, que ho ha intentat, reclamen penal. No. Però Diego Cochen ha tocat abans la pilota. Sí. Uriel, del primer temps, quan ja s'ha superat amb escreix els 35 minuts de partit. I aquí veiem la jugada repetida, com es veu clarament, com Diego Cochen atura la pilota abans del contacte. S'acaba aquesta primera meitat, Jordi, empat a 0. Anirà endarrerint. Mira, atenció, que Antonio Martín arribarà a la línia de fons, la pot controlar amb l'exterior de la cama dreta, la centra, Antonio posa les mans i gairebé Dani Fernández acaba introduint la pilota dins la seva porteria amb l'afany de rebutjar-la. Però molt bé,
com a mínim ha anat un jugador per anticipació, primer pal, dos més estaven esperant el punt de penal. Bé, bona presència, blaugrana, és aquesta, eh? És intentar, doncs, que agafar Hugo Alba, estava per anticipació, no ha arribat de pels peus. Atenció a la contra del Barça. S'ha equivocat Barea. Atenció, que Antonio Martín fa la guerra pel seu compte. Tres jugadors al damunt. L'han tapat, no l'han deixat floresar i ara ja tots a lloc. Atenció a la rematada, i a gol! Ho deia el Jordi. S'han d'obrir el camp i buscar el xut des de fora. Ho deia el Jordi, no està aquí per casualitat, després de 22 anys. Sí, senyor. Sí, és el que dèiem, no? Distreus l'atenció, acumules homes per la banda per descongestionar el centre i aquí, sobretot, l'aparició de davanters o d'interiors, que són els que han d'executar des de fora l'àrea. Sí, és cert que toca amb un defensor, sí, però el xut anava bé, eh? El que passa és que li fa una vaselina i el porter, doncs, es queda parat. Mira, aquí, veus? Sí, el número 14, que toca amb l'esperó. El número 14 del Cádiz, que és Dani Fernández, que toca amb l'esperó i se li introdueix la pilota. Rematada. Doncs ara segur, Jordi, començarà un partit diferent, eh? Sí. No. Ara implicat molt més. Falta. Molt més implicat. L'àrbitre no vol ensenyar targetes. No, però hi ha hagut... Però se li pot complicar una mica el partit, sí, ara, eh? Perquè ara el Cádiz està enrabiat, eh? Ha entrat... Aquí. Ha sigut el 9, eh? Són 3, eh? Sí, Brenes. Uf, ha entrat al bulto, Brenes, eh? Sí. Laterals, eh? Intentar seguir igual, eh? Però la presència de... Falta i targeta, ja s'ha cansat. A Brenes. Brenes, per reiteració, sí. Doncs, per mi ha estat fonamental la presència d'Antonio Martín en aquesta segona part, obrint el camp. I atenció, que hi ha... alguna pica baralla. Sí, però no ha d'arribar la sang al riu. No hauria de... Calma. Aquí veiem la jugada repetida. Home, ha anat una mica passat de voltes. No, i es desentén de la pilota. Totalment. A més, no és una càrrega legal, sinó que amb el maluc li dona un cop i el nen s'aterra. Atenció, que s'emporta la pilota Saúl. Fa un barret, s'incorpora Molina a la banda dreta. Arribarà a la línia de fons, centrada. La pilota que es passeja i la rematada ha estat de Niza. Sí. I ara em pregunto, per què no feia això el Cádiz abans? Quan necessitava guanyar el partit. I a més, a Niza, la presència de Niza és perquè és un extrem ràpid, habilidós, que és anticipatiu i, per tant, doncs... I Vital. I ha estat a punt. Ai. I ha estat a punt de marcar el gol Morata. Sí. Amb aquesta manca d'entesa ara entre Diego Cochin i la seva defensa. I aquí tenen el protagonista dels últims minuts. Aquí veuen la pilota que queda solta. Ell ha anat a posar la cama, ha generat aquest conflicte i ha anat d'un pèl. I el Barça per davant, però tot per decidir encara. Queixen d'una falta. Demana calma Rubén Mancera. Demana calma als jugadors del Cádiz, en aquest cas a Isra. Aquí veu la jugada repetida. La banqueta del Barça s'ha aixecat, esperitada per aquesta falta. Entrem ja amb els dos darrers minuts de partit. Bé, més discussions. Sí. Però si aquí el Cádiz el que no ha de fer és entrar en això perquè està perdent temps. Clar. Mentrestant, aquí, al terra, veiem que Iker Córdoba està sent atès per unes... rebuig amb el cap, Molina, el Barça apuntada amunt. I finalitza el partit. El Barça classificat. Gran desgast del Cádiz.